Jo us parlaré del que fem, o sigui, del que ha estat fent el grup de catalogació, que com sabeu es va crear just en el moment que migraven de BTLS a Millennium. D'aquells cursos primers de formació que vam fer va sortir el grup i us explico una miqueta què és el que hem estat fent fins ara i quines són les nostres accions, els objectius de futur. No? Com ha dit el Ciro, ja ha citat les persones que formem part del grup, cal dir que vam començar 12 persones, ara actualment em sembla que ens hem quedat en 9, hi ha una persona del Servei de Biblioteques, la Luna Sindín, que en nom del grup li volem agrair i reconèixer especialment el temps que ens dedica. Ja sabem, el Servei de Biblioteques va com les BEC, tampoc és que ens sobri ni personal ni temps, però dir-li públicament que estem molt agraïdes al temps que ens dedica. No? I alhora fer una crida per si algú més vol integrar-se en aquest grup, doncs que serà benvingut o benvinguda. El projecte inicial quin era? Doncs establir pautes i concrecions pròpies al nostre catàleg. I això mai amb la voluntat de prohibir res, al contrari, sinó de concretar, d'unificar i que tothom, en la mesura del possible, puguem fer les mateixes pràctiques dins del catàleg. No? Un altre dels objectius del projecte ha estat i és depurar i millorar-lo. Millorar-lo doncs, dels errors o la brutícia que ha anat acumulant al llarg dels anys de diferents migracions o incorporacions de biblioteques i que com sabeu és una feina que necessita molta dedicació, empassar-se molts llistats, però que a la llarga jo crec que va en benefici del públic usuari d'aquest catàleg. I un altre objectiu, resoldre els dubtes propis que es plantegen a les persones que treballen en aquest catàleg, ja siguin personal bibliotecari, catalogadors o personal auxiliar en aquelles biblioteques que hi hagi. No? Què hem fet fins ara? Doncs vam publicar aproximadament fa un any les pautes de catalogació del catàleg BEC, que no és un document tancat. De fet, ja tenim alguna coseta més per incloure a una propera versió, a una propera edició. També aproximadament al febrer del 2014 vam decidir començar a publicar quinzenalment uns recordatoris de catalogació. Això sortia com a fruit de les nostres discussions en el grup, que discutim moltíssim, per això pensareu, aquesta gent que fa, però és que abans de prendre una decisió ens podem passar hores i dies discutint i a vegades arribem allà al grup i ens trobem que hem vist una cosa estranya en el catàleg, no? O una cosa que es repeteix o alguna pregunta que ha fet algú i vam decidir fer com aquestes pildoretes de catalogació per recordar i que suposo que hi ha molta gent que ens ha dit que li resulta molt útil. No? Vam parar més o menys el mes de febrer perquè volíem donar pas al document que estàvem treballant, el que fer quan, i amb la intenció de fer-ho d'una manera més sistemàtica, o sigui, d'anar buidant les inicials pautes de catalogació i enviar aquests recordatoris ordenadament, no? Segons les pautes. Suposo que ho reprendrem aviat, atès que ja el què fer quan ja està en marxa, i aviat doncs, tornareu a rebre aquests recordatoris. El document què fer quan correspon a la resolució de casos determinats, a la resolució de preguntes i de pràctiques que hem vist en el catàleg i que potser la norma de catalogació no ens explica tan detalladament. No? Aleshores hem volgut fer les nostres pròpies concrecions. Això es va penjar a primers de maig aproximadament, suposo que ja l'heu vist, i no està acabat, ni molt menys. És un document viu i continuem treballant per completar-lo. També dir-vos que si teniu suggeriments que penseu que es poden incloure dins d'aquest què fer quan, dins d'aquesta guia, doncs que ens els feu arribar. I un altre dels objectius també que anem assolint tant des del Servei de Biblioteques com de les persones que us adreceu a membres del grup és la resolució de dubtes concrets, preguntes que ens feu o així, no? I que no dubteu a fer-les, no?
que estem a la vostra disposició. Accions de futur, ja us ho deia ara, ampliar i revisar el que fer quan, que és un document que no està acabat i penso que trigarem molt a acabar-lo perquè aniran sortint coses per afegir. A continuació, segurament ja després de l'estiu, ens posarem a treballar el tema de les autoritats d'autor i d'autora, és a dir, fer les pautes de com s'han de crear autoritats en el catàleg BEC i alhora modificar les que ja existeixen. Algunes són que han vingut de migració, que tenen incoherències o errors, i tot això és el nostre primer i més pròxim objectiu. No? Aleshores, a partir d'aquí, la intenció del grup és dissenyar un pla de treball per depurar l'índex d'autors. No? I aquí sí que bueno, doncs caldrà la implicació de totes les biblioteques, tots aquells centres que introdueixen registres al catàleg i bueno, quan estiguin les pautes de com s'ha de fer això, doncs ens començarem a repartir la feina. No us penseu que ens oblidem del tema de l'assignatura pendent del catàleg BEC, que serien les matèries, el tema matèries d'escriptors, és un tema que abordarem, però que ens ha semblat que millor començar pel tema d'autoria i després ja continuarem amb les matèries, atès que hi ha més dispersió, no? o més modalitats, no? Podríem dir. I bueno, més o menys això, que sobretot que ens envieu els dubtes, que penseu que estem per col·laborar, no per prohibir, i que estem a la vostra disposició. I això seria tot. Moltíssimes gràcies, Montse. En nom del grup de catalogació.